Doncs des de finals del segle XIX hem experimentat una reducció sostinguda en el nombre d'hores que hem treballat. Hem passat de treballar més de 3.000 hores l'any a estar al voltant d'unes 1.700 hores. De fet, actualment, la jornada mitjana a Espanya està al voltant de les 38 hores per setmana i aquests guanys de temps lliure que hem tingut han estat el fruit de dos factors. No? Per una banda, les reivindicacions obreres i, per una altra banda, la capacitat que hem tingut d'incorporar la tecnologia en els nostres processos productius. Durant el segle XIX, segle XX, sobretot en base a la complementarietat entre capital físic i capital humà, i actualment estem en un punt en què aquesta revolució que estem vivint actualment ens podríem permetre anar un pas més enllà. Aquest pas més enllà podria, per tant, garantir que en 4 dies podríem mantenir els nivells de productivitat tota la setmana i, per tant, aprofitar-nos també dels avantatges que tindria aquesta coordinació si això ho féssim pel conjunt de la societat, en termes d'un major oci i, per tant, també d'un major consum per part dels ciutadans en aquests 2 dies que passarien a ser 3 per la majoria dels ciutadans.